Els productes de la nostra cooperativa es coneixen amb el nom de Montebrione, que és el primer nom escrit del nostre poble. Per fer l'oli d'oliva verge extra Montebrione utilitzem olives collides directament de l'arbre al seu punt òptim de maduració i les xafem en menys de 24 hores de manera suau, obtenint així un autèntic suc de fruita. L'oli Montebrione és un superaliment, és el nostre superaliment, ja que, entre altres propietats, redueix el risc de malalties del cor i redueix el colesterol dolent. El nostre oli parla de la nostra gent, de la nostra cultura, del nostre territori, del nostre treball, de la nostra manera de ser. Us convidem a tastar-lo. Et venem oli i et regalem salut.